Diumenge tindrà lloc un dels tornejos clàssics del futbol a les Terres de l'Ebre. El Mariano Toa arriba a la 42a edició amb el Jesús i Maria, el Tortosa, l'Amposta i els anfitrions, el Remolins Vitem, com a participants. Les dues semifinals es disputaran a les 6 i a les 7 de la tarda i la final entre els dos guanyadors arrencarà a les 8. Tots els partits es jugaran al camp Josep Otero de l'Estadi Municipal de Tortosa. I el món del motor està de dol per la mort dijous de l'expilot Joan Garriga. Nascut a Barcelona, el pilot va residir durant molts anys a la Sénia, on encara està afincada part de la seva família. Durant la seva etapa activa, Garriga va ser 3 vegades campió d'Espanya i subcampió del món de 250 centímetres cúbics. Va coincidir als circuits amb un altre pilot destacat, Sito Pons, amb qui va protagonitzar una pugna esportiva que va fer vibrar els aficionats. Joan Garriga va morir com a conseqüència de les ferides que es va fer dilluns en un accident de moto. Tenia 52 anys.